Galletita, farem el conte de la castanyera. Esperem que s'agradi. Vinga, doncs, comencem. Hi havia una vegada una velleta que vivia en una casa a dins del bosc. Era la castanyera i com cada any es va llevar molt d'hora per anar a buscar castanyes. Primer es va posar una camisa que li anava petita, després una faldilla que li feia campana i finalment unes sabates que li feien a veure com fa clop-clop. Ai, sí. Això que quan ja estava preparada va agafar el cistell i se'n va anar a buscar les castanyes al bosc. Camina que caminaràs. Quan va arribar al bosc va veure que estava tot ple de castanyes i va dir: Que contenta! Mata castanya! I va començar a agafar les castanyes i a posar-les a dins de la cistella. Una castanya, una altra... Quan ja tenia el cistell ple, se'n va anar a la seva paradeta de la ciutat. I això que va encendre la torradora, a veure com encén la torradora, la castanyera, i quan van a buscar les castanyes, havien desaparegut. La castanyera es va esverar i va començar a buscar les castanyes per tot arreu. I va dir: Soc de Catània! Catània, on sou? Però ningú no contestava. I això que es va posar a ploure, a veure com plou? I va veure la castanyera. Va veure la castanyera, una castanya que es movia. I va dir: Catània no camina. Ai! I llavors, què va passar? Què podia haver passat? Doncs que la castanyera es va equivocar i en comptes d'agafar castanyes va agafar caragols! Ai! Hola, Maria, caragols. Seguint amb el conte, la castanyera es va posar a pensar. I va pensar que tornaria al bosc a buscar castanyes, però aquest cop castanyes de veritat. Així que va agafar el seu cistell i va anar al bosc. A l'arribar al bosc, va veure que les castanyes encara estaven a dalt als arbres. Estaven a les branques. I per això s'havia equivocat, perquè el terra
que estava ple, però estava ple de cargols, les castanyes encara no havien caigut. Així que la castanyera va deixar el cistell i va agafar un arbre i va intentar sacsejar-lo, a veure si queien, però no hi havia manera. Així que la castanyera va cridar al seu amic i va aparèixer el gegant, molt forçut i molt alt. Ajudar la castanyera. Gegant. Què és Julen? Què és David? Ali, aquí a la galleta. Mira, David. Així que el gegant, com que tenia més força, va agafar... Els arbres s'aixequen, sisplau. Gràcies. El gegant, com que tenia tanta força, va agafar el primer arbre i li va dir... A veure qui guanya i gana la castanya. I va sacsejar fort, fins que van caure 4 castanyes que va collir la castanyera. I el gegant també el va ajudar. El gegant ho va intentar amb el segon arbre, que li va dir... A veure qui guanya i gana la castanya. I va sacsejar fort i van caure 4 castanyes més. Quina sort! 4 més. A veure, totes al cistell. I al tercer arbre, el gegant li va dir... Espera, gegant, que ja t'ha dit. A veure qui guanya i gana la castanya. I el va sacsejar. I van caure 4 castanyes més. A veure si la castanyera les arregla totes. Estava tan contenta la castanyera que li va donar una abraçada al seu amic. L'abraçada. I la castanyera se'n va anar a la seva paradeta a torrar les castanyes. Però sort que la castanyera tenia algú vigilant la paradeta. Qui era? El gatet Marrameu. A veure, gatet. Allà. Gatet. Marrameu, totes les castanyes.
Castanyes dorades. Calenta. Tothom es va acostar i li van comprar tantes paperines que no li va quedar ni una. I compte comptat,